Bueno, pues la veritat que molt bé, no? Ja havia ganes, no?, de tornar una miqueta a l'activitat. Han sigut uns dies de desconnectar, que també va bé, i bueno, tornar avui, retrobar-se amb els companys, amb el cos tècnic, pues, bueno, pues ha sigut molt agradable i la veritat que un entreno molt bo. Bueno, un poco de toma de contacto, ¿no? A reencontrarte otra vez con los compañeros y bien, para coger un poquito de ritmo y empezar bien la vuelta a la temporada. Con ganas de empezar ya a jugar, de quitarnos un poco el mal sabor de boca de los últimos partidos y con ganas. Bueno, pues tenim un 2021 molt apassionant, molt il·lusionant, no? I bueno, tot ha començat avui i per preparar la Supercopa, que és el dia 20 o 21 d'aquest mes, i bueno, afrontar-la amb una il·lusió enorme, perquè és el primer any que la jugarem i a guanyar-la. I després, pues, bueno, pues a pensar en la Lliga, no? Que també tenim moltes ganes de tornar que comenci un altre cop i, bueno, ja et dic, tenim un any per davant molt il·lusionant i segur que les coses aniran molt bé. Estoy bien. Un añito más, un año más de edad, pero bueno, estoy bien, estoy contento, estoy con ganas de jugar, estoy bien físicamente, así que contento. Pues bueno, pues contentíssim, no? Molt il·lusionat d'estar aquí amb aquest grup, amb aquesta família, amb aquesta plantilla, amb aquests companys que puc dir que tinc molta sort de jugar amb jugadors que són molt bons, que ho fan tot molt fàcil, que són bona gent, no sé, contentíssim, és una sort poder estar amb aquest club i bueno, pues espero poder estar pues molt de temps.